Espacio patrocinado por Capitalia Inmobiliaria. Tenemos comprador para tu casa.
Pues jo crec que la primera part hem sabut defendre en tot moment, sí que en el primer gol s'han vingut molt amunt i s'han tancat i han fet l'error de que a 2 minuts del final de la primera part mos han marcat i hem entrat al descans un poc tristes, però hem sabut eixir i donar el 100% i al final, en els últims 25 minuts després de la pausa d'hidratació, hem sabut donar el 100% en tot moment i no donar ningú valor per perdut i crec que al final això ha sigut el que ha decantat el partit. Ara poc perquè ens en queda uno soles, però nosaltres al final el que volem és fer la feina ben feta. Venim de fer una temporada molt bona, en números molt bons. No hem tingut la sort, anem segones, que també està molt bé, però al final nosaltres estem obligats a guanyar i si el Racing, que és el primer equip, perguera o empatara, doncs es posaríem primeres i estaria molt bé. Sí, la veritat que la primera part ha sigut molt disputada per dos equips, hem tingut la sort de que hem començat nosaltres guanyant. Sí que és veritat que aquest golet antes del descans ens ha matat un peliu. Físicament no arribàvem en el millor moment perquè estem arribant justetes a este final de temporada, però bueno, en el descans s'hem vist les cares, confiàvem les 13 que érem, els dos entrenadors, i la segona part a base de córrer, d'intentar tindre el valor nosaltres, de que no ens arribaren a fer moltes ocasions perquè sabien que ells és un molt bon equip i estan físicament molt bé, i en una jugada d'estratègia, dos de les millors jugadores de la Lliga han fet el gol i al final, els últims 10 minuts, sí que hem de fer molt bé i molt content de l'esforç que han fet. És veritat que al no dependre de nosaltres, ara sí que en un partit ara jugarà el Racing, no depenen de nosaltres, van tindre la mala sort aquest dia de que hem punxat soles dos partits que potser si la sort ens haguera acompanyat no ens haguérem punxat, però bueno, no depèn de nosaltres, però jo estic molt content, superorgullós de la temporada que han fet. Per un poble com Albaida és molt difícil fer un equip femení, ara s'ha fet un infantil cadet i al final hi ha que quedar-se en això. Mai de la vida pensàvem que quedarien segones i si el Racing per una d'aquelles punxa o el que siga, doncs nosaltres estarem ahí intentant guanyar, però de totes formes estic supercontent i superorgullós de com han lluitat tot l'any, de com han entrenat, ploguent, amb molt de fred, amb molta calor i això val tots els diners del món. Molt content. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida.